i demanem un rescat. Vale, perfecte, anem! Dona'ns-el si la vols tornar a veure. 686 321 299. Escolta atentament. Ara faràs el que jo et digui. I si truques a la policia o li expliques a algú altre, passaran coses que no t'agradaran. Tenim raptada la teva filla. Si no deixes 50.000 euros en una motxilla al teu parc en menys de 24 hores, no la tornaràs a veure. Teniu una urgència. M'han trucat del servei secret que han rescatat una noia. Hem d'anar corrents a canviar-nos i a fer un rescat.